Comentar, parlar, xerrar, opinar, són paraules sinònimes que totes tenen un mateix significat. Xerrar i compartir moments amb diferents joves, que hi ha aquí a Girona i a altres llocs. Per això avui ens acompanya en Xevi. Benvingut. Merci. Ei, Xevi, què tal? Molt bé, molt bé. Doncs sí, en Xevi és aquí perquè ell forma part del curs Alfa. Xevi, què és això del curs Alfa? Bé, doncs el curs Alfa és un curs que es fa aquí a Girona, el segon any que es fa. Llavors, és una introducció pràctica a la fe cristiana. Toquem diversos temes, des de qui és Jesús o com llegir la Bíblia, i és un repàs, diguéssim, els punts principals del cristianisme. Enfocat a joves. Enfocat a joves, universitaris. Sí. Universitaris. Tu ets universitari, estudies aquí a la UDG. Exacte, jo faig medicina, estic a tercer, i bueno, hem fet un grup amb diversos joves que estem fent aquest curs. Molt bé. Perquè el CCU, que és això del Centre Cristià dels Universitaris, ho coordina d'alguna manera o és totalment va a part? No, això es forma part del CCU, diguéssim. La gent que organitzem som també membres del CCU i estem allà doncs, preparant les diferents activitats. L'any passat, Xevi, tu vas participar d'aquest curs Alfa. Exacte. Quina experiència em vas treure d'aquí? Home, jo vaig arribar una mica al curs Alfa doncs, ben bé amb interès no, pel cristianisme. Jo estava allunyat de la fe. I per mi va ser una mica com una catapulta, no?, que em va ajudar una mica a incorporar aquesta vida cristiana un altre cop cap a mi. Molt bé. I ara ja no ets participant, sinó que estàs a l'altra banda. Exacte, em va agradar tant que ara he passat a organitzar aquesta edició del curs. I així què t'ha portat? Doncs m'ha portat a conèixer de gent, fer amics, a aprendre moltes coses, no només cristianisme, sinó també com organitzar, no?, com gestionar persones, informació. En fi, moltíssimes coses que si la gent s'apunta al curs, suposo que ho anirà descobrint a poc a poc. Per tant, Xevi, un curs adreçat a agnòstics ateus fins i tot. Tu mateix dius que eres agnòstic, entenc. Exacte. Sí? Jo estava interessat, però sigui potser pel model familiar de casa, que és més allunyat de la fe, doncs no vaig poder participar mai en la vida religiosa. I llavors sí, és un curs adreçat a tot tipus de persones, tant agnòstics, ateus, però inclús gent d'altres religions, d'altres confessions cristianes. Vull dir, és un curs obert a tothom que li interessi. Com ho fem per fer la propaganda als ateus? Perquè clar, si pengem cartells a l'Eglésia no els veuran, no? Clar, hem repartit cartells per facultats, per centres cívics, tenim una web que es pot consultar, que està molt bé, i també molt al boca a boca. Gent que potser sabem que li pot interessar el curs, doncs anem allà i li fem una mica de propaganda, li expliquem què consisteix i a veure si s'animen. I no s'ha passat mai alguna discussió entre un agnòstic, un ateu i un cristià? O... No, perquè és un curs que es basa molt en el respecte, la tolerància. Ja s'anuncia com a tal, no?, com a cosa molt oberta. Tothom diu la seva i mai hi ha hagut cap... Potser no hi ha hagut un entendiment ple, no?, d'això, però sempre amb el respecte com a fons. Per tant, diàleg enriquidor sempre entre tots. A veure, Anna, si ens animem a participar d'aquest curs Alfa. Què hem de fer si volem participar, Xevi? Doncs mira, podeu entrar al blog d'Alfa, que és cursalfa.wordpress.com. Perfecte. Allà hi ha un formulari que es pot omplir online. Deixeu el vostre e-mail i llavors ja rebreu informació 2 setmanes abans. O si no, podeu trucar al CCU. O, si no, m'ho digueu a mi i ja us apunto. Molt bé, començarà aquest curs Alfa quan? El 19 de febrer. El 19 de febrer, doncs convidem... I ara la programació de tot el que es farà al curs estarà exacte, a aquesta està mateixa web. A la web està la programació del curs. Si ho voleu consultar, doncs ja sabeu. Consulteu aquest blog i animem a tots els amics i amigues a participar d'aquest curs Alfa. I tant. Doncs gràcies per haver vingut. A vosaltres. Apassiau-vos.